Molt bones, soc el Marc, el comercial líder d'auto. Estem aquí per presentar-vos la nova Nissan Townstar. Això que tenim aquí serà la combi acabat N Connecta. Portarà llums LED i tots els sistemes de seguretat. Aquí al vidre apreciem la nostra càmera per a la lectura de senyals. A la nova Nissan Townstar podem apreciar el nou logotip de Nissan i un ampli maleter de 700 litres de capacitat. La nova Nissan Townstar tindrem càmera 360 graus, clau intel·ligent i climatitzador. També és molt pràctica per guardar tot tipus de documents per tota la furgoneta. Quan ens allunyem de la nova Nissan Townstar, ella sola es tanca. Us esperem per presentar-vos el nou model a Nissan i l'Erdauto.